1982, on s'aplega un sector important de tarragonins que tenen com a nexe d'unió la dansa tradicional i la cultura catalana, us presenta tot seguit Danses per una festa. Estarem acompanyats musicalment pel grup Factoria Folk, format pel Jordi Corrent del flabiol i el tamborí, l'Adrià Ortiz, a la tarota, el Gerard Bouger, timbal i percussió, Ivan Roig, acordió diatònic, Toni Gisbert, a la tuba, i Jaume Quartero, a la gralla. L'Obinoteca i això va a càrrec dels tècnics del Soar Prat. Us deixem amb Danses per una festa. Thank you.
important. Per això no pot faltar en les festes majors i en el nostre cas us recordarem diferents formes de fer-ho en el nostre país. En primer lloc, acabeu de veure una dansa de pròpia de creació, volejant, del verb volejar, mantenir-se i moure's en l'aire. Les nostres balladores, amb les seves faldilles, han jugat i han fet lluir la seva indumentària al mateix temps que han format interessants figures fent les passes tradicionals del nostre país. Tot seguit serà la creació també pròpia Corandres. Per motius culturals, els balls en rodona han abundat al nostre país. Corangeres, sardanes, corandes, amb moviments més aviat vius. Es ballen formant rodona en grups oscil·lants, uns compassos cap a la dreta i uns altres cap a l'esquerra. I en ocasions s'alça les balladores tant en l'aire com podien. Tot seguit veureu corandes.
dansa és el moviment en l'espai en cert compàs o només com a expressió de sentiments individuals o de símbols de la cultura i la societat, la farandola és un bon exemple. D'origen provençal, no deixa de tenir les peculiaritats pròpies de les nostres danses, en ser un ball alegre, cofoi, desgavellat i d'uns sentiments innocents i nobles. Us presentem com una característica dansa de correcarrers en la que es mostra l'alegria del poble a motiu de les seves festes majors. Thank you.
sovint, la dansa també és una forma de comunicació, ja que s'usa el llenguatge no verbal entre els éssers humans, on el ballarí o la ballarina expressa sentiments i emocions a través dels seus moviments i gestos. Això ho trobarem al Ball Pla, dansa reposada i solemne que havia estat considerada en alguna època com la dansa nacional de Catalunya, ja que estava estès per tot el Principat. Us presentem, tot seguit, la nostra versió del Ball Pla d'Alinyà, adaptada per a dues parelles.
Una de les festes més sonades a les nostres terres són les de Carnaval. I un bon exemple ho és l'expulsada de Premià de Mar, nom que li ve donat pels passos que realitzen al llarg del ball, consistents en una forma molt peculiar d'expulsar els peus que donen a la dansa gràcia i dificultat. La dansa constarà de 5 parts. La primera és l'entrada, part molt característica en les danses del nostre país. La segona, l'expulsada, que com us hem dit, és la que dona nom al ball i on les parelles fan el punt més marcat. La tercera, anomenada la voltada, els dansaires fan uns canvis de parella que li donen vistositats. La quarta, anomenada la llarga, la part que entranya més dificultat i vistositat, al propi temps la més espectacular. I per últim, la cinquena, que és la fugida, on els dansaires donen per acabat el ball. La versió que veureu tot seguit és la que l'agrupament d'esbarts dansaires de Catalunya va unificar per tots els esbarts.
es va inspirar en un viatge a l'Alguer amb l'Esbart Verdaguer a la primera trobada cultural dels Peixos Catalans per muntar la coreografia Tot recordant l'Alguer. Moltes danses han sortit d'aquesta manera. Ens agrada com altres pobles celebren les seves festes i les importem. Interpretem aquesta dansa com un homenatge als habitants de la ciutat de l'Alguer, que com sabeu és estar agermanada amb la nostra ciutat, a la que ens uneix un passat comú. En ella, en aquesta dansa, es vol recollir una part dels seus costums i respectar, dins del possible, el seu característic vestuari. Thank you.
A les comarques que voregen l'Ebre, festa és sinònim de jota per ballar-la a la plaça. Ball viu i a l'Ebre, volum provocatiu en el qual els balladors s'insinuen a la parella, però sense contacte. Us portem tres exemples. En el primer d'ells, la dansada de Gandesa, l'aire de jota ens arriba des de la Terra Alta, amb moviment de braços i cames al ritme d'una música alegre i acompassada. Tot seguit, la tortada de la Fatarella, ballada per Sant Blai, i enmig de la ballada se subhastarà la tortada pels majorals. I seguirà la jota de Flix, ballada els dilluns de Pasqua a la tarda a l'ermita de la Mare de Déu del Remei. A diferència de les jotes de l'estat espanyol, aquestes mostren el tarannà propi d'aquestes terres. Thank you.
Thank you.
Us dèiem al començament que el ball popular és una forma d'expressió i d'interacció social amb fins d'entreteniment. Una mostra és el ball de pastors, basada en la coreografia creada pel mestre Manuel Cubeles, que va voler expressar possibles danses de pobles de muntanya. Malgrat aquesta explicació, podem considerar que aquesta dansa fou creada pel divertiment tant dels dansaires que l'interpreten com pel públic que la contempla. Thank you.
falta el ball és el moment del casament. Marina, que veureu tot seguit, va ser creada pel coreògraf Albert Sanz i Arís per tal de ser estrenada al Gran Teatre del Liceu de Barcelona amb motiu de presentar-se l'òpera del mateix nom. L'acció de l'òpera està situada a Lloret de Mar i aquesta dansa estava inclosa en l'escena de la festa del casament dels dos protagonistes. El mateix Albert Sanz va definir la Marina com l'expressió del poble, una dansa alegre, engrescadora, clara i neta. Amb aquest ball donem per finalitzada la nostra actuació. Desitgem que us hagi agradat la mostra de danses que hem triat per una festa i que us han actuat tant el cos de dansa com la secció de juvenils. També us desitgem que acabeu de passar una bona festa major que tots junts, just avui, comencem.
i com us dèiem, fins aquí la nostra actuació. Moltes gràcies per la vostra assistència i que passeu un bon Sant Magí. Gràcies.